costat fosc d'internet. Set minuts passant de 2:45 d'una ja de la nit. Ostres, no sé, estem a punt d'acabar el programa i encara no sé quina hora és. Anem al Carles Maiol, volem descobrir coses del costat fosc de l'internet. Avui què? De què ens parles? Mira, avui no podia ser d'altra manera, us porto el viral de la setmana, i és que ha tornat el grandíssim, adorat, estimat, idolatrat Lori Money. Lori Money, Puigdemont. Oi. Puigdemont, Puigdemont, Puigdemont. Independent. Ha votado mucha gente. Lo siento, Rajoy, men. Yo pensé procés. Jo penso el procés. M'agrada molt. Molt a favor de independent. Sobretot, a mi em mola el procés. He de dir que és segurament el que més s'assembla a l'estil com original de la música, no? Bueno, segur que l'heu vist, segur que l'heu sentit, amb un Bugatti Veyron i un tigre molt realistes, tots. Sí. El vídeo és magnífic, també, sí. No, el vídeo és increïble. El moment tigre està molt ben fet, Home, bàsicament és ell damunt d'un altre videoclip, està guapo, i es veu un negre per darrere, un negre diferent, i que... No està mal. Bueno, Lori Money, és Lori Money. Sí, Lori Money. A mi em posa bastant la pell, vale? O sigui, us he de dir que el rotllo aquest de barrejar trap, rap, Lori Money, Puigdemont, tot junt, és com moltes coses de les que m'agraden a mi a internet, però... Llavors, avui, si us sembla bé, li dedicarem al costat fosc a Lori Money. Acabem d'escoltar un parell de cosetes més del Puigdemont i en parlem. Yo quiero un nuevo país. Siempre estás haciendo peace. Franco, rest in peace. Welcome refugees. España mata acá. Pues toma pantomaca, motherfucker. Quiero país new. En el PIB siempre codorniu. Molt a favor de les consignes de que no vol turistes que veixin pel carrer. A favor. Vol que vinguin els turistes. A favor. Que Espanya m'ataca, pues toma pa amb tomaca, que pues bueno, ja és una mica el rotllo aquest del clavell que portem últimament, sí, però el més guapo de tot és quiero... Som gent de pa! Exacte, és una mica aquest rotllo, però el millor de tot Som gent de pa. És el puntet aquest burgès de... Buah, tio... Ara anem a trolejar-li tot, És l'única funció que tenim. Ara es queixarà, aquest. Ja. Va molt al punt del VIP, que no hi falti codorniu. Quiero país new, però... amb uns mínims, una mica de bling-bling, perquè si no, no sé què. A veure, pels que vau néixer ahir, no teniu YouTube al mòbil... Per què em mires quan em fas aquesta broma? Doncs jo tampoc. Avui ens endinsarem una mica en la meravellosa videografia de Lori Money, que... Quants anys té Lori Money? Això ho he descobert avui i m'ha botat bastant. 42. 43. Estem ben sincronitzats. 43. 39. 39. Bueno. Déu-n'hi-do. No, jo no l'hauria fet tan gran ni Bueno, és que té... Salveu Puigdemont. Sí, va arribar fa 11 anys al Senegal, vale? 11 anys. I encara no ha pres a parlar. Aquest noi que es diu Dara Dia, que ja... Dara Dia? Sí, Dara Dia del món. Llavors, excepte quan es fa passar per Lori Money. Bé, la brometa, Doncs el 2011 va decidir... que, perdoneu-me, les faig a sobre totes si no estan al guió. O sigui, al guió només hi ha dates i merdes. El 2011 va decidir que n'hi havia prou desfer de Mantero. Era el típic top manta. I fa una cançó que es diu Santa Claus, que fa referència a la pose que fan els top mantes quan piren, vale? Això ell li diu hacer un Santa Claus, que és agafar el sac quan senten la paraula aigua, no?, i sortir corrent. Escoltem un trosset de Santa Claus que va ser com la seva eclosió del món de YouTube. Me llama Lori, soy un agente de Senegal. Estoy aquí de momento, pero la cosa está mal. Pongo la manta y los estreno. Si no se ve, yo lo cambio por uno nuevo. Si no tienes dinero, uno tienes cartera, tú no te preocupes, puedes pagar con tarjeta. Quiero ser una estrella, un rapero, no lo sé. No lo sé. M'agrada molt, he de dir, la manera que té de rimar coses com Senegal i mal, que dius, ho ha rimat bé, llavors apareix crisis. No, trenques la rima, tio, trenques la rima. Llavors, una part que a mi em tenia una mica loco, que era, ha rimat nuevo amb cartera tarjeta, vale? Està fent una rima aquí, ABBA, i la A de huevo, huevo, no? Ha de rimar amb nuevo, és no lo sé.
Bueno, és que com s'assembla rapero. a un huevo. És rapero. És rapero, però després diu que no lo sé. En Bueno, plan, no, aquí diu... O sigui, el tio diu, quiero ser rapero, no lo sé. Al final del vers és el no lo sé. Ja, sí. No fotis. El rapero li hagués quedat bé. Molt a favor de... Perquè, entre altres coses, té un puntet que fa que jo li tingui com compassió, no? El 3% aquest que desgrava, que és el rotllo aquest de Manel, el rotllo costumista d'explicar la seva vida de mantero, que Si no tienes yo dinero... pongo los estrenos y si nadie los mira, pues pongo otros. Exacte. No, bueno, la cançó Lori Moni, estàs dient que és el Manel de Senegal? és el Manel del trap, una miqueta així. Tot això és el principi, vale? De la carrera. Estem parlant de vídeos de 3, 4, 5 milions de visites. Que Sí. no està mal. Sí, no respecte. està mal, O Té sigui, 5 milions de visites, algun vídeo seu? aquests dels que estem parlant ara. Hòstia, Tenen no nostres segur que no. Ens podeu seguir també al A YouTube, sí, anem tard. Què passa és que llavors què passa? Arriba a l'any 2013, l'any daurat de Lori Moni, en el que va penjar 2 dels seus èxits més coneguts. El primer que escoltarem és Ajo Aceite. Tanto gente preguntando por qué Lori mola. Yo no soy surfero, pero estoy en la ola, mirando en el cielo, looking the sky. ¿Por qué tanta carne y ajocete no hay? Con chorizo, chuleta, salchicha. Si tú comes mucho, quema pestañas de chica. Tan sexy, su pelo es melena. Lo he dejado un poco aquí. Ajocete, nena. Ajocete, nena. És la cançó que fa el típic amic. Segur, això m'heu d'ajudar. Jo crec que tots tenim un amic al grup que és el pesat de... Nosaltres tenim un, en aquest cas, que és el pesat del gel, que és com no pot haver-hi gel. O sigui, per què no hi ha gel? Perquè, bueno, no sé, ens han deixat, estem a menys 35 graus, no feia falta comprar gel avui per prendre copes. Sí. Pues ell fa el mateix, però amb l'ajo de aceite, i es pregunta per què hi tanta carne i ajo aceite no hay. Molt a favor. Aceite junt. Ajo aceite, tot junt. Llavors està guapo, perquè diu... la gente pregunta por qué Lori mola. Yo no soy surfero, pero estoy en la ola. Aquesta m'agrada molt. Jo crec que és la clau. El que passa és que la clau per entendre això és que el tio, 5 mesos abans va publicar el que seria el seu equivalent al disco platino, estem parlant de 12 milions de visites, i que, sens dubte, és la millor merda que ha fet, que és això. Hola, ¿qué hace? Hola, ¿qué hace? Hola, ¿qué hace? Contame lo que hace. Hola, ¿qué hace? Hola, ¿qué hace? Sí, t'haig de dir que no l'associava. Jo tampoc. O sigui, m'havia perdut tot, entremig de tot això, la seva vida, entre l'Ola que hace i el Puigdemoni, no sabia res més d'ell. O sigui, no sabia ni que era el mateix tio, realment. Jo tampoc. És el mateix Era el tio, mateix. i no només és el mateix tio, sinó que per mi estem parlant dels èxits, o sigui, ara vaig a fer una mica d'estupidet, però... No, ja està fet. Aquesta gent que aquesta setmana et deien... Ara ja ho estàs fent ara? Per saber-ho, per saber-ho. La gent aquesta que anava a veure Lady Gaga i tu li deies ai, a mi m'agrada molt Telèfon. I diuen, no, Telèfon és massa comercial, és més guapa, tal. I diuen una cançó que no ha sentit ni sa mare, que vas a Spotify i no té reproduccions, però bueno, és molt millor. Doncs jo ara vaig a fer això, i és que per mi una de les joietes, i amb això acabem ja, sí, es diu ¿pa qué quieres saber eso? ¿Vale? És una qüestió de ¿pa qué? ¿Pa qué vamos a liarnos? Saps? Ja veureu que va relacionant i fa una cosa molt guapa, una figura retòrica, que és la reiteració, que és agafar la mateixa puta estructura tota la cançó i anar repetint. No ho ha fet Yamo, la que hace. No ho ha fet Amal. No. El que passa és que en aquesta ja ho fa... Bueno, és que és màgic, tio. Solo sé que no sé nada. Pregunta a Google, él te ayudará. Atenció Por als noms favor, propis. no me raye más. Si quiere más info, suelta acá. ¿Qué estás pensando? Me preguntó Facebook ayer. ¿Para qué quieres saber eso? Mark Zuckerberg, ¿ser o no ser? This is the question. ¿Para qué quieres saber eso? William Shakespeare, qué guapo. ¿Es difícil de llevarlo? ¿Para qué quieres saber eso? ¿Quieres probarlo? ¿Tú eres el negro del WhatsApp que sale desnudo? ¿Para qué quieres saber eso? Saludo. ¿Cuál es el más caro de todos los tabacos? ¿Para qué quieres saber eso, pin flaco? Una pregunta, bro. ¿Tienes gigas? ¿Para qué quieres saber eso, maniga? ¿Me enseñas pasaporte o carnet de identidad? ¿Para qué quieres saber eso, crack? Con tantas visitas, YouTube tiene que pagarte. ¿Para qué quieres saber eso? ¿Eres contable? Solo sé que no sé nada. Pregunta a Google, él te ayudará. Por favor, no me raye más. Si quiere más info, suelta cash.
Hòstia, que és Temazo. meravellós. Màgia. No l'havia Màgia. sentit i és boníssim, tio. És Màgia, és màgia, o molt sigui, bona. rima gigas amb nigues. Identitat con crack. Shakespeare, tio, i Lo de Shakespeare, el Shakespeare, tio, brutal. És meravellós. Mark To be Zuckerberg. or not to be, that is the Quentin. Diu, that is the Quentin, i rima Quentin amb Shakespeare. Sí, sí, Que està guapíssim. allò, pim. Però per què no té un programa, aquest home? És O meravellós. El convidem nosaltres. O no sé, o El sigui, podríem president portar aquí d'Espanya. cada dia. Els hi comentaré... Producció la també? producció. Se li acumula feina, producció, eh? No, hòstia, però és boníssima, però és rapero de veritat, eh? Que sí, que sí. No, O no, sigui, és bo. quan fa la pollita a Pin Flaco, surt Ah, Pin per Flaco què? i Kinder Malo. O sigui, són col·leguets i ara fan concerts. Són col·leguets? junts. Calla. Són col·leguets. Hòstia, Bueno, perquè... ja, és- són raperos, però... A Espanya no deu haver-hi molts nigues dins del món del trap que ho petin tant com l'Ori Money. No. Però ja ves que això és humor. Sí. O sigui, Pin Flaco... Ah, tio, Perquè Pin Flaco, en principi, és com trapero. el que te foca, qui era? Com es deia el que te foca, que te parte la boca? Buah, és que Juan Kinder Fuego... Malo, No. Que és negre, de Sevilla Sí, City. és Sevilla City. El tio del vestit vermell ballant. Hòstia, és que... Però com Déu-n'hi-do, es deia aquest? Jugar El Tito con... en sí, el Tito Tito en en sí. sí. Sí, Estava Tito en pensant, sí. és jugar con fuego i jugar con fuego és jugar con el Tito. El Tito en sí. Però aquest hauria d'estar també allà ficat, no? No, no, perquè l'Ori Money és del bon rotllo, tio. Ja, i Tito en sí és més... L'Ori Money en de cap matar-los. moment t'ha volgut rebentar la boca. Que li hagis volgut tu a ell no vol dir que ell t'ho faci a tu. No, sí, m'encanta, som amics. Sí, No, no. si estigués Jo aquí l'abraçaria. seríem amics. Sí, És no? abraçable. A mi Soc em fan. recorda una miqueta Aviam. Ui. al Kameni de Cracòvia. Hòstia. Bueno, Ja, res, bueno, totalment. està allà. El Miquel Sí, sí. Ricpeu, No, el Camí només el personatge, Camí. el personatge, no, l'actor no. L'actor no. Molt bé, gràcies, Litus, per, A tu, per, Martí. per descobrir-nos això. Endavant.